Els festivals de música són autèntiques màquines per a generar diners i atraure un gran número de visitants en les poblacions on se celebren. Les administracions públiques són conscients d'això i cuiden estos esdeveniments amb molta manyaga perquè suposen moltíssims ingressos en les arques públiques i una promoció total de la zona, sobretot a nivell internacional. Des de l'Agència Valenciana de Turisme aposten per estos macroesdeveniments pels rèdits que generen. 1 milió de persones que freqüenten els nostres festivals a nivell internacional, a nivell nacional, però també una gran font d'internacionalització del nostre destí per la via dels festivals. Hi ha molts joves d'arreu del món que venen. En aquest aspecte, el sector públic i el privat van de la mà. Els festivals de música aporten una sèrie d'impostos que són molt sucosos per als consistoris. I aquestes grans cites culturals també aporten el seu granet d'arena als diversos establiments, sobretot als relacionats amb l'oci, que també es porten la seva part del pastís. És un retorn de 130 milions d'euros que hem calculat, no? Per tant, estem davant d'un fet econòmic substancial de generació de riquesa, d'ocupació, de marca, de remuntada també i de búsqueda de nous públics, nous mercats. I és que les xifres que es manegen són d'infart. Per posar alguns exemples, la mitjana d'espectadors que rep l'Arenal Sound ascendeix als 260.000 espectadors, collint una mitjana de 40 milions d'euros i 3.500 ocupacions directes. O el FIB, un altre dels grans estendards dels festivals valencians, reuneix cada any a uns 170.000 espectadors, deixant en Benicàssim uns 50 milions d'euros i 1.300 ocupacions. Jo crec que és molt important en aquest sentit el que significa per a les indústries culturals vinculades a la música, no? És una comunitat que ha de fer de la música una bandera, un element de marca, no? De construcció, d'arquitectura de la marca. La Comunitat Valenciana ha de sonar inevitablement a música. Les dades que es faciliten tant des de l'administració pública com des de les promotores són esperançadores pels números tan positius que aporten i l'expectació econòmica i cultural que es genera al voltant dels festivals de la comunitat.